Amics i amigues, molt bon dia a tothom i moltes gràcies per assistir a aquesta jornada relativa al subministrament de l'aigua a Catalunya, on presentem precisament l'estudi fet per l'ACO que es titula Anàlisis de competència en el subministrament d'aigua a l'àmbit urbà. L'aigua, vostès ho coneixen molt millor que jo, és un bé absolutament indispensable, l'accés al qual és reconegut per l'Organització de les Nacions Unides com un dret humà. És un servei essencial del qual no en pot prescindir cap ciutadà i la qualitat del servei i, naturalment, el seu preu incideixen tant en el benestar de les persones com en la competitivitat dels serveis de la indústria i, si em permeten, també dels territoris. De fet, com ens mostra Giulio Boccaletti en el seu recent llibre Agua, una biografia, l'aigua és la forma com ens hem relacionat. Amb ella ha condicionat enormement el desenvolupament dels humans al llarg de la història i fins a la nostra societat actual. D'acord amb aquest autor, els intents de la humanitat per organitzar la societat rodejada per l'aigua en moviment van dur a la població a crear institucions que unien a les persones en una dependència mútua mentre intentaven gestionar el seu entorn. A Grècia, per exemple, la propietat comunal dels pous va assentar la base de la democràcia. A Roma, el sistema hidràulic va donar lloc al sistema de tributació i en el món modern va créixer o va néixer amb la creació d'un marc jurídic per al desenvolupament d'infraestructures hidràuliques. L'aigua és la res pública per excel·lència, una substància mòbil i sense forma que desafia la propietat privada, és difícil de contenir i requereix una gestió col·lectiva. També, naturalment, és un recurs escàs i cada vegada més escàs, que cal distribuir, tractar i gestionar. A Catalunya, la Generalitat gestiona i planifica el cicle integral de l'aigua a través de l'Agència Catalana de l'Aigua. I vull agrair al seu director, que ens acompanya avui aquí, gràcies, i vull agrair a l'ACA per l'ajuda que ens ha prestat en l'elaboració d'aquest estudi, tant pel que fa a la facilitació de les dades subministrades com per la seva expertesa. Els serveis necessaris per proveir aigua per al consum i la seva devolució al medi natural en posterioritat són les activitats econòmiques que conformen el cicle de l'aigua urbà. Aquest cicle es pot dividir en 4 grans fases que corresponen a activitats econòmiques diferenciades. L'abastament en alta, el subministrament o abastament en baixa, que és de fet on s'ha focalitzat a l'estudi, el sanejament en baixa i el sanejament en alta. Tanmateix, el cicle integral de l'aigua no és igual a tots els municipis, depèn molt de la seva mida, depèn molt de la seva dimensió. Per exemple, el 61% dels municipis a Catalunya no estan connectats a una xarxa d'abastament d'aigua en alta i moltes vegades la titularitat en alta no es correspon amb la titularitat en baixa. En general, les xarxes d'abastament en alta són titularitat de mancomunitats, de municipis, de consorcis públics o público-privats, com és el cas del Consorci d'Aigües de Tarragona, o bé la titularitat correspon a la Generalitat, com és el cas de la xarxa Ter-Llobregat. La gestió de l'aigua és un procés llarg i complex, en què participen diversos actors. En primer lloc, els municipis, que tenen la titularitat dels serveis d'abastament i sanejament en baixa. En segon lloc, l'Agència Catalana de l'Aigua com a administració hidràulica i després òrgans, ens supramunicipals, com són els consells comarcals, els consorcis o mancomunitats. També, naturalment, les empreses públiques i les empreses privades. Gran part de les activitats de subministrament d'aigua es poden considerar monopolis naturals, principalment per la necessitat de grans infraestructures, la qual cosa implica uns costos fixes i uns costos enfonsats elevats i uns costos mitjans decreixents. I, a més, existeixen de vegades fallades de mercat com la simetria d'informació i les externalitats. Aquests trets fan que la intervenció del sector públic sigui elevada, sigui una intervenció realment intensa. De fet, el servei d'abastament d'aigua potable als ciutadans, que és competència dels municipis, generalment es presta en règim de monopoli. Però això no vol dir necessàriament que hi hagi un monopoli públic. Una alternativa és la competència pel mercat, és a dir, les licitacions públiques. Licitacions públiques que, a més es poden complementar, es poden incentivar amb prestacions eficients com la competència comparativa.
Aquest darrer mecanisme fa públics indicadors de les empreses subministradores i crea un rànquing d'eficiència. Això no obstant, també cal tenir en compte que si els municipis opten per la gestió indirecta, però la competència és baixa perquè el mercat està molt concentrat o bé perquè les licitacions no tenen la informació correcta, és a dir, no són unes licitacions amb tota la informació necessària, això també pot produir disfuncionalitat o conseqüències negatives pels consumidors. L'estudi que es presenta avui es centra des de la perspectiva de la competència i de la regulació econòmica eficient, com els deia, en el servei d'abastament d'aigua urbana en baixa, mitjançant el qual es fa arribar l'aigua potable als usuaris del sistema als nuclis urbans. En particular, s'analitza l'estructura de l'oferta, identificant els diferents prestadors dels serveis de subministrament d'aigua urbana, els grups empresarials als quals pertanyen, així com la durada de les concessions existents i les tarifes aplicades. També es revisen els potencials riscos per la competència de la prestació directa per part dels municipis o de la utilització de mecanismes de col·laboració entre administracions per la prestació dels serveis. Finalment, l'estudi fa un seguit de recomanacions que després, en la seva presentació, ens detallaran, però que em permeto avançar algunes d'elles. En l'estudi es recomana garantir la disponibilitat d'informació suficient a les licitacions per facilitar la participació de potencials licitadors. És a dir, en definitiva, tenir unes licitacions que realment comportin una veritable concurrència. Licitar tan aviat com sigui possible totes les concessions actualment en pròrroga, hi ha algunes o bastantes en pròrroga, i millorar la planificació de les mateixes. Implementar, com deia fa un moment, la competència comparativa per incentivar la millora de l'eficiència o crear, que també és un altre debat, un regulador català que faciliti la implementació de totes aquestes mesures. Bé, com els deia fa un moment, a partir d'ara, seguidament, presentarem l'estudi. Presentarem l'estudi que, com deia, porta per títol Anàlisi de competència en el subministrament d'aigua a l'àmbit urbà. La presentació anirà a càrrec del senyor Ivan Moreno, tècnic de la Direcció General de l'ACO, al qual, naturalment, li vull agrair tot el temps, mesos que ha dedicat a aquest estudi i felicitar-lo pel resultat, igual que el senyor Marc Cuenca, l'altre col·laborador d'aquest estudi. A tots ells, a tots dos, moltes gràcies. He d'excusar dues persones en l'organització d'aquesta jornada. En primer lloc, el representant de l'ACM, realment ens sap molt greu perquè els municipis eren un actor clau, però a última hora el representant, el senyor Eloi Hernández, que era alcalde de Fonollosa, no ens podrà acompanyar i, per tant, la taula rodona estarà formada pel senyor Germabel, ja més temps, com diu ell, molt més temps. El senyor Germabel, pels que no el coneixin, és catedràtic d'Economia de la Universitat de Barcelona i un dels experts en serveis públics, concretament en tot l'àmbit també de transports, però molt especialment en l'àmbit de l'aigua. Li vull agrair molt especialment que ens acompanyi, i el director de l'ACA, el senyor Samuel Reyes, que, com deia, a part d'agrair-li la seva presència en aquesta jornada i en aquesta taula rodona, vull agrair la col·laboració que hem tingut en tot moment per part de l'ACA. La taula serà moderada per la senyora Susana Grau, que és la cap de l'àrea d'instrucció d'expedients de l'ACO i també un àmbit d'experta, i conjuntament amb el director general han supervisat l'estudi, per tant, el coneixen bé. A tots ells els vull agrair ben sincerament que ens hagin pogut acompanyar, i no podrem comptar amb la cuenta. Per tant, després del debat acabaríem aquesta jornada, no sense abans, si ho volen vostès, si tenen un pèl de temps, faríem un petit esmorzar a fora amb aquest magnífic dia que fa. Res més, agrair a totes les persones que participen en aquesta jornada, agrair-li ben sincerament que ens hagin volgut acompanyar, i naturalment fa goig veure aquesta sala absolutament plena, agrair-los a tots vostès que hagin volgut assistir en aquesta jornada. Moltes gràcies, i Ivan, em sembla que tens tu la paraula. Bé, doncs bon dia. Els presentaré a continuació aquest estudi que analitza la competència del subministrament de l'aigua a l'àmbit urbà que ha elaborat l'ACO. Aquest estudi és força extens i en aquesta presentació només tractarem alguns temes principals, però en qualsevol cas el tindran disponible avui mateix a la nostra pàgina web. En concret, començarem analitzant les diferents possibilitats de gestió d'aquest servei dels ens municipals
i les implicacions que tenen aquestes eleccions en termes de competència. Després farem una anàlisi de mercat, o una anàlisi de mercat, valorarem quins són els principals operadors, quines són les seves quotes de mercat i també parlarem dels preus i de la durada de les concessions. I després ja ràpidament passarem a les principals conclusions i recomanacions que fa l'estudi. Bé, en primer lloc, com ja sabem, el servei de subministrament d'aigua té un caràcter de monopoli natural, atès que requereixen fortes inversions en capital, es requereixen infraestructures, xarxes de distribució i, per tant, no és econòmicament eficient replicar aquestes infraestructures i el més normal és que hi hagi un únic operador. És a dir, a la pràctica és un servei que es presta en règim de monopoli. Això vol dir que els ens locals tenen bàsicament dues opcions, que és optar per la gestió directa o bé per la gestió indirecta. Si opten per la gestió directa, doncs serà el propi ens el que presti el servei, el propi ens local el que presti el servei de manera directa o a través d'un organisme autònom local, o bé pot optar també per la creació d'una empresa pública. També pot prestar el servei mitjançant fórmules associatives de col·laboració amb altres municipis, com per exemple la Mancomunitat de Serveis o els consorcis. En el cas de la gestió indirecta, aquesta es realitza a través de contractes de concessió de serveis, contractes de serveis o societats d'economia mixta. De fet, el més normal és que sigui un contracte de concessió de servei, tot i que les empreses mixtes també són força habituals en aquest sector. El funcionament del mercat de l'abastament d'aigua, de fet, el podem entendre com en dues etapes. En una primera etapa, que és el que nosaltres a l'estudi hem anomenat la competència pel règim, en el qual els ens locals poden decidir canviar el sistema, el règim de prestació que venia utilitzant. Per exemple, quan estigui propera a la finalització d'una concessió, l'Ajuntament, l'ens local, pot decidir canviar cap a un sistema de gestió directa o, al contrari, un municipi que té una gestió directa en qualsevol moment pot canviar a la gestió indirecta. I aquesta decisió es basarà, entre altres motius, en l'oferta d'operadors privats que hi ha al mercat o, alternativament, també en les diferents possibilitats, mecanismes de cooperació entre municipis per a la prestació d'aquest servei. En qualsevol cas, si en aquesta primera etapa s'escull la gestió directa, el que tindrem a la segona etapa, per dir-ho d'alguna manera, serà un monopoli públic. Un monopoli públic que tindrà uns preus aprovats directament per l'Ajuntament, que de fet són taxes, quan la prestació la faci directament l'Ajuntament o un organisme autònom, i en cas que sigui una empresa pública la que presti el servei, estarem en un règim de preus autoritzats. Això vol dir que l'empresa pública ha de fer una proposta de tarifes a l'Ajuntament, l'Ajuntament aprovarà aquestes tarifes i finalment aquest preu ha de comptar amb el vistiplau de la Comissió de Preus de Catalunya. Si la primera etapa, en canvi, s'opta per la gestió indirecta, primer hi haurà una licitació pública, que és el que nosaltres anomenem la competència pel mercat. I com a resultat d'aquesta licitació tindrem un monopoli privat, en cas que l'adjudicatària sigui una empresa privada, o tindrem un monopoli público-privat en cas que sigui una empresa mixta. I en tots dos casos estarem en un règim de preus autoritzats. Doncs què implica, des del punt de vista de la competència, que l'Ajuntament opti per la gestió directa? Doncs implica que es tanca el mercat, és a dir, inexistència de competència. Es tanca el mercat perquè cap operador podrà optar a la prestació del servei de subministrament d'aigua en aquell municipi que ha d'optar per la gestió directa. Això no obstant, els beneficis d'una gestió directa eficient poden ser, en alguns casos, en determinats casos, poden ser superiors als avantatges, als beneficis que comporta la competència pel mercat quan s'opta per la gestió indirecta. El que és important és que la decisió del municipi es prengui en base a les característiques concretes del subministrament d'aigua en aquell municipi i que la decisió estigui fonamentada, es basi en raons d'eficiència i de qualitat de la prestació del servei. De fet, la pròpia normativa vigent actualment ja obliga que els ajuntaments només escullin la gestió directa quan aquesta sigui la forma de gestió més eficient i sostenible. Una altra possibilitat és que els ajuntaments cooperin entre ells per la prestació d'aquest servei d'abastament d'aigua domiciliari a través de mancomunitats de serveis, consorcis o altres fórmules, i aquesta pot ser una opció molt beneficiosa, sobretot per aconseguir una escala suficient, perquè la mida del servei sigui una escala suficientment gran com per assolir economies d'escala i tenir una prestació més eficient. Ara bé, també és cert que l'aplicació d'aquests mecanismes de col·laboració molt sovint implica que no s'apliqui la normativa de contractació pública en supòsits en què sense aquestes col·laboracions entre municipis molt probablement s'hauria optat per la gestió indirecta i, per tant, haurien tingut competència pel mercat. Haurien tingut licitacions públiques i competència pel mercat. Per aquest motiu, és molt important que quan els municipis opten per algun tipus de col·laboració entre ells per a la prestació d'aquest servei de manera directa, compleixin estrictament els requisits, les condicions legals, perquè en cas contrari s'estarà fent un dany injustificat a la competència.
En canvi, quan s'opta per la gestió indirecta, el que succeeix és que la competència en el mercat, que hem dit que no és possible en tant que és un servei que té una característica de monopoli natural, doncs la competència en el mercat és substituïda per la competència pel mercat de manera periòdica, és a dir, cada vegada que es licita el servei, que és quan els operadors interessats en la prestació d'aquell servei poden rivalitzar per resultar l'empresa adjudicatària. També és cert que perquè aquest sistema funcioni, és a dir, per aprofitar tots els avantatges de la competència pel mercat, s'han de donar també uns requisits. El primer d'ells és que hi hagi un nombre de potencials licitadors, d'empreses interessades a participar a la licitació i que, per tant, la concurrència pugui ser elevada. En aquest mateix sentit, també és molt important que el disseny de les licitacions públiques facilitin i fomentin la concurrència, la participació dels potencials licitadors, per exemple, facilitant suficient informació. I, per últim, també és important, o cal, una actuació diligent per part dels ens locals, per evitar situacions com, per exemple, com veurem després que succeeixen de vegades, com, per exemple, pròrrogues forçoses. Independentment de que s'opti per a gestió directa o indirecta, des de l'ACO creiem que és molt important l'aplicació de mesures de competència comparativa. Perquè hem dit, no podem tenir competència en el mercat, però fins i tot en el cas que s'opti per la gestió indirecta i la competència pel mercat, aquesta competència és limitada, perquè només es dona cada cert temps, i de vegades el temps que transcorre entre dues concessions és un temps llarg. Per aquest motiu, i també, com veurem després, en alguns casos, fins i tot en el moment en què hi ha competència pel mercat és difícil garantir que n'hi hagi prou concurrència. Per això és molt interessant mesures de competència comparativa, com per exemple la Sunshine Regulation. Aquest tipus de mesura implica la publicació de manera periòdica d'informació, d'indicadors d'eficiència, de rànquings de desenvolupament de les diferents entitats subministradores. I en fer pública aquesta informació, en evidenciar l'eficiència relativa dels diferents monopolistes, cadascú al seu àmbit territorial, això incentiva aquests subministradors que són monopolistes a millorar en termes d'eficiència i de qualitat del servei, en definitiva, de satisfacció dels usuaris. Doncs bé, anem ara a veure com s'ha concretat això en el cas de Catalunya. Doncs a Catalunya, en el 55% dels municipis, la gestió és directa i en el 45% és indirecta. Ara bé, en termes de població, les proporcions són molt diferents perquè la gestió directa només representa el 20% de la població i, en canvi, la indirecta el 80%. Això s'explica perquè el que observem és que, a mesura que la mida del municipi es va fer més gran, perquè hi ha més població, doncs s'opta en major mesura per la gestió indirecta. En el mateix sentit, observem que a les àrees urbanes i a les zones properes a la costa, així com en aquells casos en què no hi ha un accés directe a l'aigua, un accés fàcil a l'aigua, s'opta també en major mesura per la gestió indirecta. Quant a la concreció dels diferents règims de gestió, doncs el que observem és que quan la gestió és directa, en el 91% dels casos la prestació la fa directament l'Ajuntament. I en canvi, quan és una empresa, en el 9% dels casos ho fa una empresa pública. Quan la gestió és indirecta, en el 75% dels casos la prestació la fa una empresa privada i en el 24% la fa una empresa mixta. En aquests mapes el que podem veure és la relació existent entre el fet que un ajuntament estigui connectat a una xarxa de distribució d'aigua en alta i el fet que opti per la gestió indirecta. De fet, al mapa de l'esquerra, en color blau, tenim els municipis que estan connectats a una xarxa de distribució d'aigua en alta i en el mapa de la dreta tenim en color vermell aquells que han optat per una fórmula, per un règim de gestió indirecta. Per tant, podem veure que la relació és clara. Doncs bé, ara passem a l'anàlisi del mercat. El primer que volem destacar és que a Catalunya hi ha 75 empreses que són subministradores d'aigua, de les quals 34 són privades, 21 són mixtes i 20 són públiques. Això ens podria portar a pensar que la competència potencial, el nombre de licitadors que podríem optar quan hi hagi una nova licitació podria ser molt elevat i que, per tant, podrien tenir molta concurrència i molta competència a les licitacions públiques. Però realment això no és així perquè gran part de les empreses privades i mixtes pertanyen o estan participades de manera significativa per tres principals operadors que tenim a Catalunya. A més, s'ha d'afegir que també s'observa una certa especialització territorial. I això és el que ens mostra el següent mapa. En aquesta mena de color gris tenim els municipis en els quals la prestació la fa directament el propi municipi i en els diferents colors tenim els principals operadors. Doncs podem veure
com molt sovint trobem que municipis limítrofs o propers entre ells tenen el mateix color, és a dir, la prestació del servei d'abastament d'aigua l'està fent la mateixa empresa subministradora. Per exemple, en el cas d'Aquàlia, que tenim el color vermell, podem veure algunes agrupacions de municipis, tant a la província de Girona com algunes a la província de Tarragona o de Lleida, o també podem veure molt clarament en el cas de Girona S.A., en color taronja, doncs veiem una concentració important de municipis de color taronja a la província de Girona. Per tant, el resum és que hi ha una certa especialització geogràfica. A la següent taula el que tenim són les quotes de mercat en termes de població abastida dels principals operadors privats, però només als municipis que s'han optat per la gestió indirecta. I el primer que podem destacar és la important presència, la posició tan forta del grup Agbar. El grup Agbar presta servei al 83,06% de la població de Catalunya entre els municipis que han optat per la gestió indirecta. Per tant, evidentment, és l'empresa líder i també ho és a la província de Barcelona i a la província de Tarragona. A la província de Barcelona en concret té una quota de mercat del 92,70% i a la de Tarragona del 77,82%. I fins i tot en aquelles províncies on no és l'empresa líder té una quota de mercat també important. En el cas de Girona té una quota del 30,97% i en el cas de Lleida del 41,15%. El segon grup en importància en el conjunt de Catalunya és Aquàlia, que presta servei al gairebé el 7% de la població de Catalunya en municipis amb gestió indirecta. A més, destacar que és l'empresa líder a la província de Girona, on té una quota de mercat del 56,90% i igualment té una posició relativament important tant a Girona com a Tarragona. La tercera empresa és Girona S.A., que només presta servei a la província de Girona i és precisament l'empresa líder, on té una quota de mercat del 43,46%. En el cas de Girona S.A. s'ha de destacar que siguent el tercer operador més important a Catalunya, aproximadament un terç del seu capital és propietat del grup Agbar i aproximadament un altre terç és propietat del grup Aquàlia. Per tant, tenim que la tercera empresa més important a Catalunya, que és la líder a la província de Girona, està participada de manera significativa pels dos principals grups operadors. Addicionalment, aquesta taula també ens mostra dos indicadors de concentració. L'índex C2 ens diu quina és la suma de les quotes de mercat dels dos principals operadors a cada àmbit geogràfic. Podem veure que pel conjunt de Catalunya se situa pràcticament en el 90%. També podem veure que en cap província se situa per sota del 74% i en el cas de Lleida arriba fins al 98%. Per tant, tenim un nivell de concentració molt elevats. I això també es fa evident en l'índex de Herfindahl-Hirman, que és un índex que es calcula com la suma de les quotes de mercat dels diferents operadors al quadrat i que habitualment s'entén que quan aquest índex té un valor superior a 2.500 punts, doncs el mercat es troba molt concentrat. Aquí podem veure que el llindar dels 2.500 punts es supera en tots els casos. De fet, on el valor més baix és a la província de Girona i té un valor per sobre dels 3.000 punts. En el cas de Catalunya, pràcticament és de 7.000 punts i en el cas de la província de Barcelona arriba als 8.600 punts. Per tant, el resum és que tenim un mercat molt concentrat. En aquesta altra taula tenim el preu pagat per l'aigua a Catalunya, expressat en termes d'euros per metre cúbic i per diferents trams de preus. I també tenim la distribució dels municipis i de la població en funció del preu que paguen. I el que observem és que la majoria de la població se situa en tres trams. Així, pràcticament el 26% de la població paga entre 50 cèntims i 1 euro per metre cúbic, gairebé el 30% paga entre 1 euro i 1,50 € i pràcticament el 41% paga entre 1,50 € i 2 euros. Pel conjunt de Catalunya, aquesta xifra no la tenim a la taula, però pel conjunt de Catalunya el preu mitjà per metre cúbic se situa al voltant dels 90 cèntims. De l'anàlisi descriptiva dels preus que hem fet a l'estudi, les principals conclusions que estan relacionades entre elles és que els preus més alts els trobem als municipis més poblats, quan la gestió és indirecta i especialment a la província de Barcelona. I deia que està relacionat perquè, òbviament, a la província de Barcelona és on tenim els municipis de major població i on s'ha optat més per la gestió indirecta. També és cert que és una província on hi ha molts municipis connectats a xarxes de distribució en alta i això també, en part, explica que els preus siguin més alts. Addicionalment, a l'anàlisi descriptiva també hem fet un exercici empíric mitjançant l'estimació d'un model economètric i els principals resultats que volem destacar són els següents.
En primer lloc, que la concentració del mercat està positivament correlacionada amb uns preus més alts. Si bé s'ha de matisar en el sentit que augments substancials de la concentració donen lloc a augments modestos, increments modestos dels preus. I aquest resultat s'explica principalment per l'efecte de les empreses privades, perquè el que observem és que a mesura que augmenta el grau de concentració en el mercat, el preu de les empreses privades és creixent i, en canvi, el preu de les empreses públiques és decreixent. Un altre dels resultats que volem destacar és que hem trobat l'existència d'economies d'escala i d'economia de densitats en relació a la població del municipi. És a dir, que mantenint la resta de variables constants, un augment de la població total del municipi o de la població per quilòmetre quadrat dona lloc a reduccions de preus, si bé aquest resultat l'hem trobat només pels municipis més petits. Quant a la durada de les concessions, hem analitzat una mostra de 239 contractes de municipis en gestió indirecta i el que hem observat és que la durada mitjana és de 28 anys, amb una durada mínima de 3 anys i una durada màxima de 99. Però un fet fins i tot més destacable que aquest és que dels 239 contractes hem observat que en 44 casos havia finalitzat el termini de la concessió i el servei continua prestant la mateixa empresa concessionària sense que s'hagués tornat a licitar. És a dir, aquestes empreses i aquestes concessions estaven en una situació de pròrroga forçosa. A més, de mitjana, la durada d'aquesta situació de pròrroga forçosa en aquests 44 contractes és de 3 anys i mig. Per tant, estem parlant, no és que sigui una pròrroga forçosa d'uns mesos fins a la següent licitació, sinó que en alguns casos les durades són substancials. Doncs passem ja a les principals conclusions de l'estudi. Com hem pogut veure, el subministrament de l'aigua té una estructura oligopolística. A més, hi ha una certa tendència a la segmentació territorial i el grup líder, com hem vist, té una quota de mercat molt elevada. Aquesta situació pot comportar que el grau de concurrència a les licitacions públiques sigui menor del que seria desitjable. D'altra banda, les operacions de concentració i les participacions conjuntes de competidors en entitats subministradores també afegeixen la competència que podem tenir a les licitacions. En aquest cas, tornar a destacar Girona S.A., que com hem vist és el tercer operador d'importància a Catalunya, però al seu torn està participada de manera important pels dos principals operadors a Catalunya. Un altre dels aspectes que hem destacat anteriorment és que les concessions solen tenir una durada excessiva i que, com hem vist, en alguns casos, s'incorre en situacions de pròrrogues forçoses. El que això comporta, en definitiva, és que la competència pel mercat es produeixi amb menys freqüència del que seria desitjable, el que implica, al seu torn, que els residents en aquests municipis no puguin gaudir dels avantatges que suposa la competència pel mercat amb tota la freqüència que seria necessari. D'altra banda, també hem destacat que les dades mostren que un major grau de concentració s'associa amb preus lleugerament més alts i que s'explica principalment per l'efecte de les empreses privades. D'altra banda, també hem constatat que hi ha alguns municipis que opten per mecanismes de col·laboració entre ells que, com comentàvem a l'inici de la presentació, eviten l'aplicació de la normativa de contractació pública, hem optat per un sistema de gestió directa i, per tant, això implica que no hi hagi competència pel mercat, que no hi hagi licitacions públiques i no hi hagi competència pel mercat. Normalment, el funcionament d'aquests mecanismes de col·laboració és que un municipi té una empresa pública que realitza la prestació del servei en el seu municipi i arriba a algun mecanisme, algun tipus de col·laboració amb altres municipis perquè sigui aquesta mateixa empresa la que presti el servei en altres municipis. Doncs aquest és un model que en alguns casos és qüestionable i que perjudica la competència. Per últim, també hem observat que existeixen alguns mercats, activitats en mercats connexos, en mercats relacionats amb el de subministrament de l'aigua, que no tenen característiques de monopoli natural, com si és el cas de la prestació del subministrament de l'aigua, com per exemple la instal·lació i el manteniment de comptadors, i que, en canvi, no es troben oberts a la competència. És a dir, són activitats en les quals sí que podria haver competència en el mercat, en aquest cas, però la regulació municipal molt sovint impedeix aquesta competència o en altres casos, igualment, és l'empresa subministradora de l'aigua o alguna empresa del mateix grup empresarial la que acaba prestant el servei, el que implica que els preus generalment siguin elevats. Doncs quan les recomanacions que fa l'ACO davant d'aquests problemes de competència, entre altres mesures es proposen les següents que s'han classificat en 3 grups. Pel que fa a les recomanacions en relació a l'elecció del model de gestió, doncs la primera recomanació és que la prestació es faci de manera directa només quan sigui l'opció més eficient, és a dir, en tant que implica el tancament absolut del mercat a la competència, que només sigui escollida quan sigui l'opció més eficient.
La segona recomanació és augmentar l'escala de prestació de servei en els municipis més petits, perquè com hem vist a l'exercici empíric, existeixen i hi ha economies d'escala, i per tant, augmentant la dimensió, el servei pot ser més eficient i, a més, un cop que s'ha augmentat l'escala si es licita, també el fet que la mida del servei, de la demanda, sigui més gran, també pot atreure a més empreses privades i, per tant, podem tenir més competència a les licitacions. També recomana, evidentment, no utilitzar la col·laboració entre municipis per evitar l'aplicació de la normativa de contractació pública i, per tant, la competència pel mercat associada. Quan les recomanacions per fomentar la competència de les licitacions, es recomana garantir la disponibilitat d'informació adient sobre les concessions. Aquí es tracta que la informació sigui suficient per incentivar els potencials licitadors a participar a les licitacions, és a dir, eliminar o com a mínim reduir l'asimetria informativa que sol existir entre l'empresa que presta el servei i que, per tant, té una gran informació i els potencials competidors que disposen de molta menys informació, el que d'alguna manera pot dificultar que presentin ofertes competitives a les licitacions. També recomanem licitar tan aviat com sigui possible totes les concessions que es troben en aquesta situació que hem destacat abans de pròrroga forçosa i, a més, millorar el disseny i la planificació de les licitacions per no tornar a incórrer en aquestes pròrrogues forçoses, que abans que finalitzi la concessió ja s'hagi tornat a licitar i adjudicar. I també recomanem incrementar la publicitat de licitacions més enllà del que és obligatori, amb l'objectiu de captar la participació en les licitacions d'operadors que actualment no estiguin operant en aquell àmbit geogràfic concret. Per últim, en relació al funcionament del mercat, com hem vist també a l'inici, es recomana l'aplicació de la competència comparativa com una eina que permeti introduir pressions competitives i, per tant, incentivar els monopolistes, cadascú al seu àmbit geogràfic, a millorar l'eficiència del servei i la qualitat del servei. També, atès que hem trobat que el grau de concentració és molt elevat en aquest mercat, es recomana analitzar totes les operacions de concentració per poder fer el seguiment de l'evolució d'aquesta concentració. Una altra de les recomanacions és revisar les normes reguladores en els mercats connexos d'àmbit municipal per permetre la introducció de competència en el mercat en aquestes activitats que hem dit que no tenen característiques de monopoli natural. I per últim, la darrera recomanació és crear un regulador català o ampliar les competències de l'Agència Catalana de l'Aigua per facilitar l'aplicació d'aquestes mesures i, en especial, la implementació de la competència comparativa. Bé, doncs, això és tot. Gràcies. Som-hi, engeguem. Comencem amb la taula rodona. Moltes gràcies, Ivan, per la presentació de l'estudi. Jo crec que ha estat molt bé i de manera molt clara i molt fàcil hem traslladat les conclusions. Aquest estudi estarà disponible segurament, jo crec que avui mateix el podem tenir disponible i penjat al nostre web, en versió catalana, castellà i anglès. Em diuen que potser és que ja està penjant al nostre web, doncs ja el tenim penjat. També el germà, el professor Bel, ha preparat una presentació, també la penjarem al web perquè estigui disponible per tothom. I sense més dilació, presento molt ràpidament els ponents d'aquesta taula. Són persones superconegudes, em fa gairebé vergonya fer aquesta presentació, però ho faré d'una manera molt ràpida. El professor Bel és economista, màster en Economia per la Universitat de Chicago, doctor per la Universitat de Barcelona, on és catedràtic d'Economia i Política Pública. A més, és el director de l'Observatori d'Anàlisi i Avaluació de Polítiques Públiques de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies. El professor Bel ha preparat una petita presentació. Sí, ja puc? A mi és que m'agrada més parlar dret. I farem una cosa en 10 minuts. Jo primer volia agrair la invitació, agrairé molt ràpidament, perquè a la nostra terra agraïm molt ràpidament, no som molt d'agrair. I en segon lloc perquè està bé que després en un país que s'ha fartat de parlar de coses que ja té de sobre com aeroports i altes velocitats i tot això, que té tant de sobre que poca gent ho usa, es parla al final d'aquestes cosetes del cada dia que són les basuretes, les aigüetes, que són les que fan funcionar la societat i les empreses també. De les basures s'hauria de parlar més perquè tot i que es facin en olor, tenen uns problemes diferents i també molt importants i són el gran ítem de despesa. I se mos acaba de passar a l'Ajuntament de Barcelona una renovació de contracte a 4 empreses privades que no s'han municipalitzat. Jo, clar, quan sento una cosa ja entenc que faran l'altra. Quan han publicat estudis en economies d'escala i de densitat mostrant que una 5a concessió gestionada pel sector públic milloraria la competència per comparació i per economies d'escala i eficiència és viable en una ciutat com Barcelona.
De fet, Hospitalet en 2 o 3 ja farien. Però tot això, i els autobusos que he dit, els autobusos metropolitans, on l'empresa pública no és més ineficient que les privades, però quasi cap concurs se dona al menor preu, que també ho hem estudiat i publicat. A veure, diguem, menys AVE i més això. Sí, i ara ja he dit tal... Hòstia, 1 minut i mig. Però seré molt ràpid, perquè ja quasi he dit la meitat del que volia dir. Es pots passar? Les preguntes que se m'ha dit que, diguem, adreces directament, generalment, són totes en investigació pròpia. Algunes recullen també altra investigació, altres són només la investigació pròpia, en alguns casos d'Espanya, en alguns casos de Catalunya, en alguns casos internacional. No es nota generalment diferència de costos. Primer, per què s'ha privatitzat en general, i en particular l'aigua? Generalment l'aigua molt per restriccions fiscals perquè es necessita inversió i en èpoques sobretot de contracció econòmica, quan s'havien de fer inversions en municipis que pels temes de restriccions financeres han tirat l'aigua. Altres no, perquè quan se ven una empresa s'obtenen moninos, però quan se contracta un servei generalment no s'obtenen moninos. S'obté alguna cosa que ara detallaré. I en segon lloc, generalment no es contracta externament, vaig molt ràpid perquè obliga el temps, en segon lloc, perdó, no es contracta externa generalment, els factors ideològics no tenen un pes singular en la contractació externa de serveis públics, però amb l'aigua, com és un monopoli natural, sembla que hi ha una miqueta més de rol ideològic, i això ho veiem sobretot en els casos més escandinaus. Els escandinaus, que són molt pro competència, no tenen problemes en contractar basures o elaboració de nòmines, però sí que tenen més problemes en contractar aigua i serveis socials. Serveis socials per un altre motiu, també molt interessant. I els serveis socials són problemes que no pots mesurar l'output, per tant no pots mesurar la qualitat, que és un drama per a la contractació. L'aigua, afortunadament, aquest problema no el té perquè amb una gota d'aigua o dos s'analitza la qualitat i després els temps d'interrupció i tal. Però ara no puc entrar en això. I aquí són els treballs de base. Venim treballant en gent de Barcelona, de Cornell, de València, de Granada i ara d'Oxford, en basures, un drama que tenim, que ens explicava l'anècdota que ens costa 1 any i mig recollir informació que allà recullen en 2 setmanes. Per favor, feu informació i dades perquè som lo ridícul del món i plorem. És molt fort. I aquests estan provenint ja del 2007 i els anem mantenint actualitzats. Revistes que publiquen tipus d'estudis d'aquestes coses. Lo següent, preus. En els costos. Costos és molt complicat en l'aigua perquè per saber costos hauríem de tenir una comptabilitat analítica de les empreses i entre la funció social corporativa de les empreses privades no està donant els seus costos analítics. Això ja ho entenem. Per tant, el que hem d'estudiar és no costos sinó eficiència, inputs, basat en inputs. I el que fa temps que es veu és que si en general no hi ha una millora sistemàtica de costos en la gestió privada, per això jo no he entès això que en general només ha de ser directa quan sigui més eficient, perquè en general el que trobem és que la privada no és més eficient. Ho torno a repetir. En general trobem que la privada no estalvia costos. No sé si s'ha entès. És que depèn de casos. És que cada municipi és un cas, cada organització és un cas, i la governança, aquest aspecte mai mirat d'aquestes qüestions, fa que el problema tingui dimensions diferents a cada municipi. I que, per tant, les solucions i les mesures no siguin oli de serp que ho curen a tot igual. Tots privatiseu, tots municipaliseu. Ho hem trobat, la pedra... No existeix això, la pedra filosofal. Cada municipi és una organització de persones amb una tradició i uns problemes. I com són diferents, tindran problemes diferents als serveis i, per tant, necessitaran reformes diferents. Per això, a la millor un municipi que ha privatitzat ha millorat costos en el tema de privatitzar i a la millor municipi que ha remunicipalitzat, ara estem estudiant remunicipalització, per cert, ulls als fanboys de la remunicipalització. Els municipis que han remunicipalitzat han baixat preus, però a la millor quan passa una mica de temps, després farem dinàmica, la lluna de mel, la lluna de noces, això, després de la boda l'entusiasme passa. Per això hem de mirar la dinàmica. Bé, i a part de costos, el que fem en aigua és mirar molt eficiència, i el que notem que l'eficiència no és més alta. Té un sentit. Té el sentit que les economies d'escala són molt poc rellevants en aigua, a diferència de basures, i el que són rellevants són les economies de densitat. Per tant, el que és important és la connexió de xarxes. Això fa que, per exemple, la cooperació, que nosaltres generalment toquem molt, però no aigua, perquè generalment cooperació en trobem en àmbits metropolitans. Molt poca fora d'àmbits metropolitans, dels conurbans. En canvi, clar, si hem de fer una canonada del canal Ulldecona per fer gestió comú, ens costarà més l'invent que... Aquí sí que pots a la millor estalviar alguna cosa administrativa si comunalitzes.
operació en comú, tenim més capacitat de negociació si vols fer una contracta privada, més massa crítica de tècnics, etc. Però generalment la cooperació fora d'àmbits metropolitans o conurbans no és massa un tema en l'àmbit de l'aigua, perquè el problema acostuma a ser molt més la densitat que no pas l'escala, a diferència de les bessures, on és molt més l'escala que no pas la densitat, que és el característic de l'aigua, els sistemes en economies de xarxa, en sectors de xarxa i costos enterrats, on el cost fix és molt alt i per això els contractes són llarg termini, bla, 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 bla. La teoria econòmica m'ha dit això. A més ja la sabeu i a més l'ha fet molt abans de Beliban. Llavors el que trobem és que els preus són més alts. Ei, això no vol dir que siguin més ineficients. Aquí ve l'altra part de la pel·lícula. Els preus són més alts generalment. En aigua ho han constatat, aquí no poden, en bessures. En aigua no ho poden constatar, però ho suposem, perquè els municipis fiquen més subsidi directe del pressupost, quan és gestió directa. En bessures ho hem trobat, el dèficit de la taxa és més elevat. Per què? Perquè moltes vegades la privatització s'utilitza per aixecar la part de contribució d'usuari. I per tant, que el preu sigui més alt no vol dir que el servei sigui més ineficient, vol dir que es cobra més de l'usuari i es paga menys subvenció de l'Ajuntament. I també perquè no ens enganyem a les concessions d'aigua de quan en quan se'ls fa pagar algun arreglo de carrer o algun... Ui, no. Per això també va el preu. Com les inversions. Inverteixen més, per això una cosa que estem trobant en remunicipalitzacions de moment anecdòtic és que els preus baixen perquè s'inverteix menys. Per què inverteixen més les privades? Perquè els contractes garanteixen la recuperació de la inversió i sabem, per teoria econòmica, quan la recuperació de la inversió està garantida, intendiràs invertir més perquè tens el retorn garantitzat, la connexió del tramvia de la Diagonal. Però, hòstia, quins xarcos obren. Però si ets un ajuntament, no et remuneres a tu mateix la inversió, llavors inverteixes menys. Pots passar d'invertir-te poc per baixar molt l'aigua perquè venen les eleccions. És que tot això és una cosa de política pública, no tècnica. Per això, que els preus siguin més alts no vol dir que els privats siguin més ineficients. La pintura general. Passem. Se poden fer algunes coses? Ara és molt per aigua. Sí. El 2007 a Espanya se va reformar en paral·lel i de forma desconnectada la llei de contractes i concursos i el finançament dels partits polítics. No sabien l'encert que van fer, crec que no ho sabien, de fer-ho bullir a la vegada. Ens van donar un experiment i l'experiment, nosaltres tenim una base de dades que va començar un company de Granada des de l'any 84, en 1.000 i pico municipis en gestió privada i tenim fins al 2020 els canvis, en preus, la major part d'anys, etc. Per tots. I això està basat en això. I el que vam mirar és si abans del 2007 i després del 2007 si hi havia una relació sistemàtica entre la consignació de contractes i els partits polítics de l'alcaldia. Tampoc us heu d'estranyar perquè era una font de finançament polític. Legal. Fins el 2007 legal. Després, fins el 2012, per empreses subsidiàries. Van donar compte que Ferrovial no paga, però paga la subsidiària. Però les subsidiàries també. Llavors va començar a funcionar millor. I el que vam trobar precisament que la reforma del 2007 el que feia era debilitar l'associació sistemàtica que trobàvem entre un determinat partit específic que no nombraré i una determinada empresa que tampoc nombraré. I no perquè ens quede a prop, perquè no ens queda a prop. A partir del 2007 desapareix aquesta associació sistemàtica de contractes municipals d'aigua entre aquell partit polític i aquell... És un partit polític molt conegut perquè sempre estava al GURT, als jutjats pels temes de finançament, i llavors desapareix. El qual està bé. De retruc, quina cosa tema, i és la següent que vam mirar. Aquí seguiu tenint tota la literatura publicada. Perquè ja havíem mirat, perquè havíem vist que en les empreses privades hi havia preus més alts, però ja us he donat com una explicació que hem trobat. El que vam mirar era si el fet que les empreses grans, que eren les que tenien grans contractes i gran finançament en partits grans, tinguessin menys èxit en nous contractes, què efectes provocaven la concentració. El que vam veure és que precisament la concentració baixava. Els canvis de concentració va ser que ja no havia de ser l'alcalde que havia d'estar al tribunal, havia d'augmentar la publicitat, webs, informació... Hi ha una llei, no ho detallaré. I el que vam trobar és que la concentració baixava. Següent. I això vam trobar, si mireu... He vingut preparat. El 2007, això és Hirschman-Herfindahl Index, i els índexs de concentració de primera 4. I el 2007 està aquí. I el 2007 aquí. Van dir, ja està. A veure, una vegada en la vida que trobes una reforma que funciona, vam obrir una botella de cava, la vam plimplar,
i vam anticipar la publicació a revista. Però ens va quedar un mal rotllo d'això. Mira, ens van demanar, per la revisió al Public Administration Review, ens van demanar si podíem ampliar, ja que tenim una base tan llarga, i ens va quedar un mal rotllet d'això. I vam dir, aquí passa alguna cosa. Els de Basures sempre estem així. Per què no ho mirem millor? I ho vam mirar millor. I llavors el que vam fer va ser, en vez de mirar a nivell estatal, la reforma havia sigut estatal, com tenim la base molt gran, no ens serveix bàsicament per a La Rioja, perquè és molt petita, no offens, i per Madrid perquè tot és públic, quasi. I vam mirar-ho per regions. Què vam trobar per regions? És que, i recordeu sempre els que esteu en política, quan feu una reforma política, refereixo pública, política estem tots, quan feu una reforma, encara que surti bé, la reforma rovellarà. Se rovellarà perquè les condicions canviaran, i ben passat els 2 minuts i tot, i rovellarà perquè els altres actors jugaran estratègicament. Recordeu sempre, ho va dir Hirschman l'any 56, mai una mesura és òptima per sempre, i les reformes s'han de reformar. El que va passar és que hem identificat aquestes regions, Extremadura, Castella-La Manxa, Cantàbria, Andalusia i Catalunya, on hi ha hagut operacions corporatives no justificades per crisi de l'empresa adquirida. Sí, és una situació de... Escolta, més tipus lo d'Elon Musk, vaja, per entendre-nos. I clar, les tenim per totes en aquesta publicació. Però aquí detallo la de Catalunya. Què passa el 2007? Venim bé, del 2007 baixa una mica, no molt. Catalunya no és la comunitat on trobem l'associació, no és l'empresa dominant la que trobem l'associació en partits polítics. Bones notícies pels que som d'aquí. Males notícies, pum. Què va passar el 2012-2013? I ara acabo. Agbar va comprar casa. Reguladores. Agbar va comprar casa. Oh, no problema. Per què? A part que Agbar és molt Agbar. Tenim mercat rellevant espanyol, perquè el nostre DNI fica que som espanyols. Llavors és l'aigua, però el mercat rellevant és l'espanyol. I què diuen les directives comunitàries del reglament que desenvolupen? Hòstia, les recomanacions, gràcies. Diu que, oiga, per debajo del 50%, diu que, escolta, les directives i els reglaments diuen, mira, si tens el 50%, pots pensar que hi ha domini de mercat. De fet, de vegades, si és del 40 al 50. Clar, Agbar no tenia el 50% del mercat espanyol. L'Ivan ens ha ensenyat el que tenia el català. L'Ivan ho ha ficat en el pitjor dels mons, que és la població. Si ho fiques en contractes, ens estava el Hirschman Herfindahl en contractes i el CRU per contractes, perquè nosaltres hem ficat el millor cas contra les nostres tesis, si ho fiques per població també és bestial, per contractes també és bestial. A Catalunya, Agbar tenia molt més del 50% de contractes i quasi tota la població. Casa tenia el 12,5%. Si el mercat rellevant és sigut Catalunya, aquesta concentració no s'hagués pogut fer. Abans. I això no ens hagués passat. Si la concentració és un problema pels preus, i ho és, escolta, facin-s'ho mirar. Arribem tard, però bueno, i ara acabo les conclusions ja. No els diguem massa als municipis el que han de fer ni que hagin de ser bons xics, perquè cada municipi és un món i els municipis acostumen a ser més bons xics que els de dalt. Ara, té un problema la gestió de l'aigua. En aibasures o en elaboració de nòmines pots gestionar la competència del mercat i en l'aigua n'hi ha molt poca. Pel mercat i en l'aigua n'hi ha molt poca. Això és un problema. Hi ha pocs proveïdors, hi ha costos fixos, contractes de llarg, tot el contrari del que permet fer un contracte competitiu. 2, els de dalt fiquin-se les piles, a veure quin és el mercat rellevant, encara que aquí arribem tard. No sé si vostès a la millor haurien de pensar en idees com, per exemple, si un té el 80% de quota de mercat no es pot presentar contractes nous al mercat rellevant, alguna cosa així, però ja, clar. O si té una empresa participada en un terç, abans rèiem a Girona, també la fiquen, no?, la quota, perquè al final... Bueno, el cas ja els he explicat. Molt bé, moltes gràcies. Disculpes per haver-me passat de temps. La recomanació de la política pública. Prenguin bé el monopoli.
Moltes gràcies, Germà, per la presentació. Has anat a tope, espero que puguem parlar amb més calma. Sort que ha sigut molt distret, molt divertit i jo crec que molt clar les idees que has... Total. I jo crec que ara podem parlar una mica més de calma. Tinc a la meva esquerra en Samuel Reyes, moltes gràcies per venir. En Samuel és el director de l'Agència Catalana de l'Aigua, és llicenciat en Ciències Ambientals per la Universitat de Girona, PDD per IES, amb 12 anys d'experiència en l'àmbit públic i privat en temes de medi ambient i en temes de serveis públics. Té una dilatada experiència en l'àmbit públic, ha estat director adjunt de l'Agència Catalana de l'Aigua de 2014 a 2019 i des de setembre del 21 és l'actual director de l'Agència Catalana de l'Aigua. Moltes gràcies per la seva presència. Jo crec que ens has fet una mica una sacsejada, ja està molt bé, estem jo crec molt enxufats amb aquesta taula rodona. Us l'havia demanat? Sí, clar, d'això es tracta, d'això es tracta. Llavors jo el que us voldria, la meva idea és fer una mica de debat, de diàleg i que hem tingut una baixa, per tant tenim una mica més de temps, intentarem també que la sensibilitat municipal poder-la recollir d'alguna manera. I la primera pregunta que us adreçaria és a dir, de l'estudi ja hem vist que hi ha alguns punts en el tema del que és l'activitat d'abastament domiciliari d'aigua potable. Doncs el mercat no funciona de la manera més competitiva possible. És veritat que tenim un tema de monopolis locals i per tant és difícil. La meva pregunta és, en l'àmbit estrictament municipal, quins creieu que són les principals dificultats, capteniments, problemes que es troben o amb els quals s'han d'enfrontar les administracions locals davant del repte que suposa l'activitat d'abastament domiciliari d'aigua potable, sisplau? Abans de... A veure si se m'escolta bé, estic amb una mica de faringitis i no és el millor dia segurament, però bueno, crec que el micro funciona molt bé. Jo dic que l'escalqui perquè llavors se te veurà molt bé, però tu no veuràs. Sí, no veig gaire. Bé, bueno, per sort he pogut saludar abans que crec que tot el sector de l'aigua i del dret relacionat amb l'aigua està aquí, vull dir, és un plaer, són tot cares conegudes. Està molt bé escoltar algú que no sigui realment del món de l'aigua parlant de l'aigua perquè crec que és molt interessant i dona una visió molt diferent de la que estem acostumats. El sector de l'aigua jo crec que és molt endogàmic aquí a Catalunya i en general a Espanya, llavors aquesta visió més fresca jo crec que està molt bé. Abans d'entrar a la pregunta sí que m'agradaria que crec que hem d'analitzar una cosa que és la situació entre Catalunya i Espanya, és a dir, nosaltres tenim 950 municipis, molts d'aquests municipis, termes municipals, tenen molts nuclis, 750 estan per sota de 5.000 habitants. Parlàvem de que els més petits són els que fa gestió directa, segurament no és per voluntat pròpia, és perquè el sector privat no li interessa anar-hi, no hi ha un interès mercantil. Jo me'n recordo de parlar amb alguns alcaldes del Pirineu que deien no, a mi les empreses privades no ens volen ni veure, perquè la tarifa de l'aigua hauria de ser tan alta per poder cobrir costos que s'hauria de fer així. Després, en l'estudi parleu de que el 91% de la gestió directa es fa no amb empreses, és a dir, només el 9% es fa amb empreses públiques, l'altre es fa amb el propi Ajuntament, podríem dir. Jo crec que no és ni l'Ajuntament, crec que és una brigada, és algú cobra una aixeta, és a dir, és poc tecnificat, és poc qualificat, és de supervivència, que és el que jo crec que passa. I crec que si aquí també hi ha més sector privat, potser a la resta d'Espanya les diputacions juguen un paper molt important a l'hora de mancomunar els serveis, cosa que aquí a Catalunya, amb els consells comarcals, veiem el cas d'Osona, per exemple, juguen un altre rol i hi ha aquesta escala intermitja i les diputacions, el que és aquí a Catalunya, no juguen un paper, hi ha aquesta... Llavors, dit a la pregunta, això era una mica per fer el marc de la situació, i això perquè nosaltres ho patim com a Agència Catalana de l'Aigua amb el sanejament o amb les subvencions d'abastament que donem en alta. Quan un municipi diu tinc 10 nuclis, necessito 10 pous, perquè no puc fer xarxa entre tots. Quines les dificultats més grans? Jo crec que la política és la primera. El Germà ho ha dit molt bé, quan arriben les eleccions baixem. Jo he estat 2 anys preparant licitacions per ajuntaments i hem estat fent números per saber quan hauria de sortir la licitació per si pugem la tarifa o no la pugem. Jo crec que les tarifes no cobreixen els costos reals del servei, si no tindríem més del 50% en molts municipis de xarxa de fibrociment que no s'ha renovat mai o unes pèrdues del 40-50%. La mitja em sembla que està al voltant del 70%. Llavors, jo crec que per una part hi ha un factor econòmic, falta d'inversió, també perquè és que és un servei que no es veu i si obrim l'aixeta i surt, no percebem, jo crec, que aquesta mancança d'inversió com altres infraestructures que hi ha. Políticament no dona vots, és molt millor fer un poliesportiu que renovar la xarxa
d'abastament. Imaginem-los la de Clavegueram, que no hi hem entrat en el tema. Jo crec que sí que és important en aquells municipis, recordo de l'època anterior i ara a l'ACA, municipis que potser porten 15 anys, imagineu-vos no poder obrir l'aixeta perquè està contaminada l'aigua. Això passa a la Conca de Barberà, per exemple. Llavors, aquí sí que pot tenir un interès. I després tècnics. Aquí una crítica cap al sector privat i cap al sector públic. És a dir, hi ha una desconeixença per part de les autoritats de conèixer el seu propi servei i una mancança de transparència del sector privat. Jo que m'he dedicat 2 anys a fer aquestes licitacions, per preparar les licitacions, com bé dieu en el vostre informe, cal una informació. El que no pot ser és que triguis mig any en aconseguir unes dades d'un servei que se suposa que porten 10 anys fent, no? Comptes d'explotació, la xarxa dibuixada, els elements, el padró. Parlem de transparència i no existeix. Llavors jo crec que tenim aquesta part tècnica i la part econòmica. Perfecte, moltes gràcies. Sí, jo no afegiré massa. Diré possiblement que el nivell de producció privada del servei a Catalunya superior a la mitjana espanyola i semblant al basc no és diferent al de les Bessures i el de més baix, però també comparativament a altres serveis com l'educatiu o el sanitari, i el País Basc també n'hi ha perquè ha passat en la història d'Espanya que de la certa demanda de certs serveis ha accelerat molt en algunes regions més que les prestacions que el sector públic feia i això ha generat una més gran participació del sector privat perquè es pagava de la butxaca. I això ha afectat a diferents sectors i això explica que Catalunya, País Basc i algunes altres regions tinguin major participació de l'àmbit privat. Això en si no es vol. Els suecs són supercollonuts i eficients i els noruecs no tenen gestió privada d'aigua. És veritat que el seu tamany municipal és 3 vegades el català, 2 vegades i mitja el català, els noruecs, o els holandesos, que sí que en tenen, però no tanta, perquè els problemes tècnics sí que es poden resoldre via cooperació. Justament no se planteja perquè estan a un altre xarco, no perdeu, les diputacions i els consells comarcals, però per proveir suport tècnic als petits municipis que tenen problemes molt més per un servei d'aigua que per un servei de bessures, pot ser per aquestes coses. Altres llocs tenen resolt el tema del... Aquí no tenim les diputacions actuant, però tenim l'àrea metropolitana, és a dir, el que hi ha a Sevilla és públic, es va remunicipalitzar, aquestes coses, clar, allà les porta una mica la Diputació, però com aquí és la de l'àrea metropolitana no hi ha tanta diferència en això. Crec que és més la diferència en el sentit de tradicions i demandes diferenciades i pagament per usuari privat en alguns serveis, perquè el tamany mitjà del municipi català és 7.000 i pico habitants, el tamany mitjà del municipi espanyol és 5.000 i pico habitants. Per tant, per aquí no ve massa la diferència. Jo insistiria que, i acabo en això, que no tenim res que indique d'una forma general i sistemàtica que la producció privada sigui més eficient ni menys eficient que la pública, i perquè al final han d'anar cas per cas, hi ha contractes millors, contractes pitjors, i en serveis públics millors, serveis públics pitjors. I el que és molt important és recordar el món de la governança. És on els economistes comencem a ficar funcions d'utilitat empresarial, economies d'escala, que és quan augmenta la unitat de producte de costos si augmenta la unitat de producte 1, d'eficàcia quan augmenta el producte, llavors quedem perduts en translació, en traducció, i no me'n donen compte que això ho fa gent que relaciona, gent que té que ficar a la seva agenda un temps de reunions per coordinar-se en altres, gent que té que demanar que dissenyen un contracte, que el contracte és una cosa molt complicada. Un contracte, jo això no ho sé, no és una meva especialitat. Però és fàcil fer un contracte? Un contracte potser de servei d'aigua de concessió, ara amb la nova llei per 10 anys, jo crec que és força complicat. En realitat... Però com voleu que un poble de 100 habitants contracte l'aigua encara que hi hagi una empresa i estiguen pagant el triple del contracte? Perquè, clar, a veure, jo penso que les empreses han de guanyar diners i la responsabilitat social corporativa l'han de fer les institucions. O si no, per què votem? Votem a les empreses. Llavors, qui s'ha d'encarregar que el contracte funcioni bé? L'empresa? No, el govern. O és que s'ha acabat la feina en la privatització? Doncs clar, això es diuen costos de transacció. I si ets molt menut, la millora d'escala en bessures té que ser tan alta, o la millora de qualitat en aigua té que ser tan alta, per compensar l'augment de costos inherent a la contractació, perquè canvia la funció del govern, de productor a regulador, i regular és més car que produir, tècnicament parlant.
que o tens molt de benefici, encara que el privat sigui una mica millor, si els costos de transacció són més alts, si els costos d'aprofitar-te'n són més alts, al final sortiràs perdent, i això és el que li passa a alguna gent i diu, no em surt a compte. El problema amb l'aigua és que és a 28 anys. És com, diguem, un càstig, a vegades és un premi, un càstig a 28 anys. En Bessures, l'última vegada que ho vam mirar, la mitjana era entre 6 i 7 anys, per tant, dius, és pecat venial. Este és un dels grans problemes, i llavors el que sí que és veritat és que jo crec que sí que ha d'haver una molt de diàleg entre els reguladors i les institucions. Jo em parlava com si fos un regulador, perquè en realitat, encara que sigui més sentit econòmic, però que ho fa funció, és que no es tracta els municipis com un ens homogeni que tots necessiten el mateix, perquè esteu davant d'equips humans diferents, de preferències ciutadanes diferents. Els municipis expressen preferències i la gent d'Alcanar pot voler alguna cosa diferent que la gent d'Ulldecona, no ho oblidem. Hi ha un principi bàsic de democràcia que és més important que tot això que estem discutint sobre aquesta taula, que són les preferències dels ciutadans. I per això els municipis són heterogenis. I donar-los molt suport quan són massa petits i voldrien reformar. I tampoc espero anar-los a reformar si realment no experimenten una necessitat, perquè reformar per reformar és un malbaratament de temps i de diners. Ho diu un reformista turbo, però vaja. Vinga, un altre tema que m'agradaria, molt vinculat amb el que estem dient. Jo crec que amb tots els que estem aquí hi hauria consens, i això és complicat, que nosaltres el que volem són serveis públics de qualitat, sostenibles, fiables, que funcionin bé i al menor cost possible. Jo crec que aquesta màxima, tots els que estem aquí, la podem subscriure. Al menor preu. Al millor preu. Llavors, la pregunta és, quins creieu que són els determinants que condicionen la decisió municipal d'estar en una gestió directa a estar en una gestió indirecta? Creieu que l'eficiència, la prestació del servei és un d'aquests determinants? O com es podria empènyer perquè ho fos? Bueno, no ho sé. Mira, nosaltres ho estem investigant ara per Bessures. En això que us dia d'Oxford, ara per si ens podeu ajudar els reguladors i les autoritats presents, ara aprofitaré per l'anècdota. Ella ja ho sabia, además has visto que está anotado, ¿verdad? Este treball és un treball tenim una hipòtesi, hi ha alguna que encara no entenem molt bé i que ara, a més, ho analitzaran molt més a fons. Ahir vaig acabar una proposta de projecte sobre remunicipalització. I és si aquest tipus de reformes s'estenen per aprenentatge o per modes. No ho sabem, hi ha les dues hipòtesis i pot ser una barreja. Hi ha gent que diu, ostres, el veí ha fet això. Jo, com més economista, pensava que era això. El veí ha fet això, al veí li ha anat bé, si al veí li ha anat bé ho provo, perquè jo sóc com el veí. Això es diu l'aprenentatge en la política de difusió de polítiques públiques. Però hi ha una altra alternativa que és dir, perquè els veïns, que diuen els que trien a l'alcalde que dia Rajoy, perquè els veïns estiguen contents amb mi, pensen que estic a l'última, els demostraré que estic a l'última i ara es porta això. Ara, per exemple, es parla, no es porta la remunicipalització. Abans la privatització. Privatitzo, perquè estic a la paix. I aquesta és la hipòtesi del mimicking, de la còpia per moda. I ara ho estem estudiant per la cooperació municipal a les Bessures a Catalunya, perquè van fer una enquesta l'any 2000, i ara, per dades de l'any 2000, i ara n'han fet una pel 2019, anys del Covid. Ara el món sap que hi ha pre-Covid i post-Covid. Encara no hem arribat al post-Covid. És el que no em resistia a explicar, i perdó per la incursió. El company d'Oxford ne van fer una de qualitat en els serveis d'assistència a domicili, d'assistència de housing, de casa, de vivenda, a les autoritats locals angleses, i era una meravella, perquè tenien quasi tot publicat, en costos, tot, i quan hi havia alguna cosa que no faltava, enviava una carta a l'autoritat local i li contestaven en 2 setmanes, i si no li enviaven una excusa dient-li per què no havien contestat i quan li contestarien. Això ho vam fer l'any passat, ha sortit publicat en una revista Public Management Review, i clar, ara estàvem fent, de fet, de Catalunya ho estàvem fent d'anys, de feia mig any, perquè el van començar abans del Covid, però ens vam atrasar pel Covid i el 20 de setembre del 2020 vam tirar el primer mail, perquè ho han volgut fer bon rotllo, primer el servei, els 186 ajuntaments dels quals hi havia informació pel 2000, dades de costos i d'empresa i de privat i tal, i si cooperes o no.
I el 20 de setembre va ser el primer mail al servei municipal, al novembre la carta, no, a l'octubre la carta en directe, després el servei de l'alcalde, després la carta de l'alcalde, després la carta, una altra carta, després la llei de transparència, això ja era al setembre del 2021, al novembre del 2021 el recordatori de la llei de transparència i al desembre del 2021 la GAIP, que veu com ho sabem, I hi ha dos ajuntaments que, sota la demanda de que fiquessin el nom i com de les persones responsables de donar la informació per la querella per prevaricació, van donar la informació, no el nom. No diré quins són perquè van donar la informació, però la següent era la querella per prevaricació. 1 any i mig. El que a Oxford va costar 2 setmanes. Penseu que podem anar al món així? En una mà de va, fent ridícul. Doncs, per què no aprofitem i agarrem dades, demanem dades, però no com les que li donen a Montoro. Recordo aquell Montoro? Que li fotien, ell manava, però li fotien el pèl que donava gust. Les dades que li donen no valen per res. Estan totes trucades en allò de la llei de l'eficiència i tot allò. No val per res. Sinó en àmbit cooperatiu, aixecar cada any dades, fer qüestió de les institucions. A nosaltres no cal que molt les doneu, que nosaltres no volem contractes. Però teniu les dades. És una gran funció que fareu, perquè a més la gent quan se sent supervisada tendeix a ser més curosa en el que fa. Jo ja m'havia oblidat de la pregunta, però és que volia explicar això. Volia explicar això. Però jo m'entroncaré amb l'últim que has dit. La gent quan se sent observada se sent pressionada, hi ha una tensió. I aquí m'agradaria passar una mica la paraula al Samuel, el tema de la competència cooperativa. Com la veus? Penseu que l'Agència Catalana de l'Aigua pot jugar algun rol aquí en el tema de la competència cooperativa? Creieu que és una mesura que pot ser útil? Ho dieu a l'informe, que ampliem les nostres competències o que es creï un òrgan regulador. En realitat jo estic força interessat i amb els companys hem estat parlant d'aquest òrgan regulador, ens reunim la setmana que ve amb un expert que ens explicarà també una tesi doctoral relacionada amb el tema, perquè a mi em sembla força interessant justament per això, perquè existeix la comissió de preus que té la seva utilitat, que no és gaire, però siguem honestos. Des de l'ACA sí que estem treballant i conjuntament amb el sector amb una guia per tenir uns indicadors per treballar i per fer aquesta comparativa, però clar, necessitaríem fer un pas més endavant cap a transparència comparativa de dades, etc. Jo, en l'informe, i tenim aquí el monopoli, jo em sap greu, però jo no hi estic d'acord perquè estem fent un estudi del que trobem avui cap endarrere. Concessions de 28 anys, etc. Sí, perquè les concessions abans es podien fer, però la llei de contractes només te les permet fer de 5 anys a menys que ampliïs el termini amb la justificació de l'amortització de les inversions, amb un màxim, em sembla que pots anar a 25 o 40 anys, ara no me'n recordo. És a dir, que el sector està en un moment de canvi. El grup majoritari que hi ha a Catalunya, per primera vegada es veu que té una competència real fora perquè estan sortint licitacions. Me'n recordo, jo vaig participar a la de Guissona, que són 10.000 habitants, 10 empreses. A Sant Guim de Freixenet, 1.000 habitants, 9 empreses. Vull dir que comença a haver-hi competitivitat i expertesa en tot el sector, sobretot perquè jo crec que la gestió de l'aigua ha canviat molt, especialment amb el tema de la digitalització i de les inversions. En qualsevol cas, nosaltres des de l'ACA treballarem amb aquesta guia, potser podem incloure alguns valors més d'eficiència, de fer aquest seguiment, com dèieu, de fer aquesta supervisió, perquè llavors sí que hi treballem més intensament des dels ajuntaments, però clar, la competència és municipal, nosaltres no hi podem entrar. Per això l'aspecte del regulador seria treure-li competències al... Llavors, això ha de ser realment molt consensuat des del punt de vista de govern i de tota la Generalitat. El monopoli és horitzontal del sector i també és una característica inherent a cada contracte, perquè la diferència més gran entre aigües i bessures és la xarxa enterrada i l'empresa és qui coneix com està la xarxa. És una gran diferència en les bessures perquè és irrellevant que l'empresa conegui el camió el veu passar cada dia i el pot... Llavors, clar, aquesta diferència, aquesta simetria entre el contractant i el contractador i entre el que coneix l'incumbent, el que ha té el contracte i el que es presentarà encara que sigui d'aquí 5 o 6 anys, fa que no només que parléssim de monopoli en sentit que una empresa té una posició de domini en un mercat, sinó que és un contracte que institueix una situació de monopoli fort pel contracte, perquè serà molt més difícil de combatre d'aquí uns anys, encara que siguin 7 i no 28,
que un contracte de bessures o d'elaboració de nòmines. Per tant, el Breaking Bad té dues direccions aquí. I està molt bé el que acabes de comentar, però llavors som conscients que el dia que els ajuntaments hagin de fer una inversió tindràs una renegociació. No, això... O hauràs de fer un contracte. Prohibir. No, llavors... No, és que són... A veure, com no hi ha res perfecte, tot ha millorat, té desavantatges, però això no hi ha reforma òptimament permanent. Però la negociació dels contractes... No, si tu fas un contracte d'aigua sense inversió... Nou, això, mentre si la xarxa és relativament nova, està bé. En el moment en què s'hagi de fer una inversió, s'haurà de fer un contracte nou. Sí. I llavors ja no haurà de ser per 5 anys, sinó pel període d'amortització. Sí. Llavors se te tornarà durant un temps aleshores, i això és millor, perquè les millores són graduals, perquè no hi ha perfecció, però llavors la qüestió se tornarà a plantejar quan s'hagi de fer una inversió. Però és que justament jo crec que el problema està aquí, amb la pregunta per què gestió directa o indirecta és la part de la inversió. Si ho fa l'Ajuntament directament, li computa, com dèiem, temes de dèficit a la pròpia Ajuntament, si ho fas a través d'una concessió, al final qui té el deute és l'Ajuntament. Enteneu la fantasmada que tu no l'acabes de fer, l'acabes d'explicar. És l'empresa privada com a finançador. És el pitjor negoci que es pot fer. Si alguna cosa sabem, de veritat, mira que he dit poques coses certes, les he dit assertives, però no certes, que són dues coses diferents. El més cert que he dit és que no pots prendre res per cert, que cada municipi és un món, que reunir-se en altres alcaldes de costos, de temps i de diners. El més cert que sabem és que quan el recurs al soci privat és per finançar, acaba car i malament. Això sí que ho sabem, perquè ha sigut sempre igual. Però per una deixadesa de la governança del món local o de l'administració pública en general. Quan les regles de comptabilitat porten a comptabilitat creativa autoritzada, que fan que es busque un soci privat que proporcioni finançament o que paguen diners privats problemes socials, que també hi ha qui es pensa que les empreses privades faran política social, només cal mirar les contractes a Amèrica Llatina. Sempre acaba molt malament, però jo no estic dient que la culpa sigui dels municipis, ni teua que ho has explicat al revés, has fet molt bé d'explicar-ho. La culpa és dels reguladors, normalment, els de dalt de la piràmide, que no tenen ni idea de com se governa. Montoro en això era mestre, no sap el que vol dir eficiència. I va fer els costes d'eficiència d'un servici en els municipis, mateixos criteris per tots. Som la risotada mundial. No és broma. En Espanya dicen que las reglas de eficiencia, ho diuen en anglès això, son las mismas para todos los niveles municipales. Y nosotros dient, nosotros no estamos... We don't agree, it's not our fault. Però què has de fer? Jo el que volia dir que quan des de dalt se diu lligarem les regles de deute, sempre arriba el dia de la inversió. La gent se pensa que els municipis no tenen criteri i el que haurien de fer és no donar les subvencions a les diputacions per serveis que no són universals. Per exemple, la piscina coberta. Però que no els donen aquestes subvencions, però que els deixen manar en allò que s'han de pagar o és servei universal. Perquè és que si no, la realitat de la vida en la política és la miopia política, que és mirar a curt i no a llarg, buscar dreceres a curt per fer la inversió i el deute ja el pagarà qui vingui. Que qui vingui normalment són 7, 8 o 9 anys i serà un altre. Això li diem tècnicament miopia política perquè de lluny no veus bé. El terme tècnic és myopics. Llavors, el que tu estàs dient és precisament per això. M'ha invitat a dir això, millor dit. Si tu vols privatitzar només perquè et facin una inversió, tu, si dures molt de temps al govern tipus Putin, i si no, els següents que vinguen, la pagaran i dura. Això sí que hem après. Perquè no es poden agarrar dreceres. No es poden agarrar dreceres. I les autoritats superiors llavors haurien de cooperar molt més amb els municipis per saber que si encara que un municipi està una mica xungo financerament ha de fer una inversió necessària en un servei de tipus universal, no a la piscina coberta perquè l'alcalde vinga a la teva diputació amb tu, al servei d'aigua, llavors és aquí on hi ha d'haver la cooperació, l'assistència. Però és que el servei d'aigua jo crec, i perdoneu, no sé, ja veig alguns tècnics del món local, però a vegades
I també a Catalunya, no sé, potser a Espanya, el concepte d'estar sempre subvencionats, no? Nosaltres, jo em reuneixo directament amb els equips, amb el director d'abastament que avui ens acompanya aquí, el Jordi, amb els municipis, i no hi ha manera de que entenguin que l'aigua ha de pagar aigua i de que pujant la tarifa, ja no parlo de percentatges, 30 cèntims, 40 cèntims, que això és una misèria per les factures de família, poden cofinançar part de les actuacions que nosaltres estem subvencionant, que al final és una millora. No hi ha manera. Per què? Perquè prioritzen aquestes subvencions amb la piscina, no sé què, però és l'autonomia local. Això no ho prioritzen els municipis, això ho prioritzen les diputacions i molt secundàriament, perquè no tenen ells els consells comarcals, perquè són menjadores de compra de vots, de compra d'afinitats als partits pel còmput de diputació, i llavors acaben subvencionant serveis que no són obligatoris, induint, a més, un cost de manteniment de collons pel proper alcalde o alcaldessa, o no binari. Llavors, els serveis bàsics coberts... Però si llavors l'ensenyament és que et subvencionaré la piscina coberta, municipi d'Alcanar, de Capital City, que li diem los de les cases, que està a 2 quilòmetres de la mar, però és la capital. Piscina coberta a 2 quilòmetres de la mar. Home, no, doncs clar, és que tenen un problema de manteniment de collons i són 8.000 els de la Capital City. Llavors, clar, tu fixa't la bola. I llavors, ves a l'alcalde, que és molt assenyat l'alcalde del municipi, molt, per tant, aquí s'acaba l'exemple, i ves a l'alcalde i dis-li que pot demanar diners per un poliesportiu, que està bé, el segon ja, o per la piscina coberta, però no pot demanar diners pel servei d'aigua, quan el que és un servei universal és el de l'aigua. Entens? El problema no el tenim, i no l'has generat tu institucionalment. El problema el tenim en com funciona la governança i les relacions intergovernamentals dins del nostre context. I per a què són utilitzades les relacions, a veure si d'això, la cooperació interlocal, intermunicipal, interlocal i interjurisdiccional. Bueno, probablement ens fa falta, com tot, menys regles i més clares, menys subvencions i més clares, i més delimitades. Però això és un problema de reforma institucional, no econòmica ni tècnica. I això sí, després afecta tècnicament a la producció i a la prestació de serveis. Els que els reguleu o exerciu funcions reguladores i els que estan a peu d'obra, en aquest cas, perquè estem parlant d'un servei, almenys la distribució d'aigua, bàsicament municipal. Però, per tant, quedar-nos en la idea de com se farà com se farà el contracte si es fa una indirecta és fonamental, però és una part de la fonamentalitat. Tenim tot un marc institucional que ha de pensar. També, al final, hi ha unes economies d'escala, que per això ja en l'informe també ho comenteu, aquest cas, ho dic en veu alta, Conjac, que és la situació d'aquesta mancomunició dels ajuntaments com a consorci per fer un servei, perquè hi ha una economia d'escala, que al final és el que tenen les empreses privades. Al final, aquell cap de planta o aquell persona que està 24/7 durant els 365 dies de l'any en una comarca, en una regió, per això és una mica, jo crec que també taca d'oli la manera que les noves empreses s'estan implantant al territori, és perquè surt molt més econòmic, i aquesta especialització. Jo crec que el sector privat s'ha d'utilitzar perquè té moltes bonances, és a dir, està clar que pot sortir més car, però potser surt més car aquell servei que es deixa sense abandonat, podríem dir, en el qual no es fan inversions, perquè després tenim un altre conflicte, que és, parlem que els preus són més alts, però a mi m'agradaria saber, que no ho tenim, quants municipis que tenen gestió indirecta tenen les tarifes actualitzades en els darrers 2 anys. Perquè, clar, i aquí veig a la Sílvia, una companya que li arriba la tarifa, se la mira i diu, perfecte, perquè faran això. La passa cap amunt, no, això cap a baix. I així et passa 5 anys, no? Llavors, la part política, l'autonomia local, és el gran, jo crec que és el gran repte. El regulador podrà obligar... La governança, potser? La governança, és a dir, és com remunicipalització, però si el servei és públic. El que ha mancat ha sigut governança. Per què s'han fet pròrrogues de 10 anys en els contractes? Perquè l'Ajuntament ha dit, jo ara no tinc capacitat de 3.000 habitants de fer un plec, que amb 15.000 o 10.000 euros fas un plec. La Diputació de Girona ha redactat un plec tipus de concessió d'aigua al plec administratiu amb la nova llei de contractes. Decideix, bueno, jo obro l'aixeta i ja surt, ja està, desentenc. Jo insisteixo, i ara ho diré més clar, a mi em sembla una irresponsabilitat dir que la gestió directa és superior per sistema perquè l'evidència és la contrària. No per preferència ideològica. Jo em vaig ficar en estudis públic-privat que jo venia del tren.
perquè al meu poble vaig proposar al govern municipal que contractessin privat les bessures perquè seria més barat i va ser un fracàs, l'any 2000. I com crec que no tenim que tenir idees fixes ni prefixades, me vaig ficar a estudiar el tema perquè havien fotut la pota. I em vaig donar compte que no era ni més barat ni més car, que depenia de cada organització. El que sí que sabem és que no es pot ficar que la indirecta és més eficient. Ho sap tothom a l'acadèmia. S'ha canviat el paradigma des de l'any 2010 en un d'estos treballs que va ser premiat per l'Academy of Management dels Estats Units. Ara, si algú vol seguir dient que privat és millor, o algú vol seguir dient que públic és millor, idealistes n'hi ha de l'Estat i del mercat. No hi podem fer res en els idealismes. Són resistents contra l'evidència empírica? Què hi farem? Per què? Perquè importa molt més l'organització que el mercat aquí. Els costos de l'organització importen molt més que el mercat i les preferències també. El nivell de qualitat que es té d'un servei és una preferència. Alguna comunitat ha de decidir la preferència. Hi ha països en què la millor ho decideix. Per exemple, a Holanda els ajuntaments no tenen poder. Molta gent no ho sap, però a Holanda... Però és que aquests són els temes bàsics. Què som, d'on venim i què volem ser? A Holanda l'alcalde el nombra la reina, a proposta del primer ministre. I tenen un gerent i un consell local. No hi ha poder municipal com l'entenem aquí. Els municipis, aquí, al sud d'Europa, a les monarquies absolutes van ser els fonaments de llibertat. Era on hi havia privilegis i no et podien trincar. Que no heu vist la Catedral del Mar? Que no heu vist la Catedral del Mar? Per què? Perquè era on se respectaven llibertats i drets de la vida i a la hisenda. I això genera un poder municipal molt més fort perquè és l'àmbit bàsic d'expressió de preferències, que com després tenim una història de dictadures i democràcies trucades, se manté com a àmbit bàsic d'expressió de preferències. No tots tenen per què voler el mateix nivell de qualitat d'un servei. El que sí que és veritat que tots hauríem d'assumir, tothom hem d'assumir que hem de pagar allò que decidim, que és el que no tenim assumit, que hem de pagar allò que decidim. Però podem tenir preferències diferents, podem voler nivells de qualitats diferents. Sí, Crec que i és indiscutible que tothom vol aigua i vol obrir l'aixeta i que tingui I que el cas a cas, jo crec que el cas a cas, jo crec que aquesta idea és una idea, jo crec que és central i jo crec que ha quedat clar que no podem prioritzar ni gestió directa ni gestió indirecta, hem d'anar cas a cas a veure quina és la situació més eficient per al proveïdor i per al mercat i per als consumidors. Jo m'encanta aquesta interacció que tenim, però em sap molt de greu perquè tenim aquí molta gent i jo crec que sí, és veritat. És que ara ens estem fixant en el que ens interessa molt a nosaltres, hem oblidat. Que la gent pugui participar també de l'acte i estem a la vostra disposició. Qui vulgui formular alguna pregunta, hi ha micro. Aquí veig una mà. O crítica, o discussió, perquè ja està bé que no es pugui... Sí, us demanaré en qualsevol cas, sou gent que us coneixeu tots, però si us podeu presentar, si podeu fer la pregunta el més concreta possible i intentarem donar resposta. Moltes gràcies. Sí, hola, bon dia. Soc Alejandro Jiménez, director de Serveis Jurídics del grup Akbar. Llavors, res, en primer lloc, agrair aquest informe. La veritat és que ens dona una visió molt de conjunt i també, arran del que s'ha comentat, tots estem d'acord en que falta informació. M'agradaria saber també si per part de l'ACO es vol, què s'està fent, perquè el govern d'Espanya en aquests moments s'està fent la transposició de la directiva de qualitat de l'aigua i és un mecanisme, aquest de transposició, que ens permetrà que els operadors públics i privats aportin informació per veure i per tenir aquest estudi de benchmarking sobre la qualitat de l'aigua que va més enllà de la qualitat organolèptica o qualitat de l'aigua, sinó qualitat del servei. Llavors, des del sector s'està treballant molt en què aquesta informació, aquesta transparència sobre la qualitat de l'aigua pugui reflectir paràmetres que després ens permetin comparar d'una manera homogènia els diferents serveis. Perquè, clar, aquí en l'informe es compara en funció del preu de l'aigua,
Però després s'ha dit per tots els ponents que s'ha d'analitzar cas per cas. En cada servei potser hi ha un ajuntament que té pous i no ha de comprar aigua, hi ha un ajuntament que no té una despesa d'electricitat més elevada que l'altra i per tant el preu depèn també de la característica específica de cadascun dels serveis. Llavors jo crec que aquests factors en el futur, si aquestes dades s'estenen, podrem fer una versió .2 d'aquest informe d'avui i tenir una imatge potser més fidedigna o més real de si efectivament el preu, en els supòsits en què hi ha concentració, és més elevat i per què és més elevat. Perquè l'única dada que tenim és que el preu és més elevat perquè hi ha concentració. S'hauria d'haver fet, potser, no hi ha informació i per tant no es pot fer aquesta reflexió, veure si només és perquè hi ha concentració o perquè hi ha altres factors que determinen aquest major preu. No sé si en l'estudi s'ha tingut en compte, per exemple, el que també s'ha dit aquí pels ponents, si els ajuntaments han internalitzat els costos. Deia el senyor El que les dades del Montoro, recordem que quan el senyor Montoro va demanar als ajuntaments quin era el seu cost del servei, perquè si tenien un cost ineficient havien de gestionar-se a través de la Diputació Provincial, les dades van ser espectaculars. Hi havia ajuntaments que tenien la màxima eficiència perquè el cost del servei de l'aigua era 0, però prestaven el servei. O sigui, què més eficiència que aquella, en què prestes un servei i el cost és 0. O sigui que hem de potser tenir en compte més factors a l'hora de fer després una valoració de per què costa més o per què costa menys. I després, per tant, jo crec que s'ha d'aprofitar aquesta ocasió de la transposició de la directiva de qualitat de l'aigua per suggerir aquests elements que poden després donar-nos una imatge més fidel de si un servei costa més o costa menys. I després també una altra reflexió en relació a el que s'ha dit al principi. S'ha dit, estem en un mercat on hi ha competència pel mercat i no en el mercat. Jo crec que això ens ha de servir també per valorar les coses de manera diferent. O sigui, en quina mesura la quota de mercat, que s'ha parlat aquí, és tan rellevant. No estem en competència en el mercat, sinó competència pel mercat. I cada vegada els mercats són tants com ajuntaments hi hagi. I per tant, el que s'ha de vetllar és, i jo crec que aquí l'ACO ha de tenir un pes important, s'ha de vetllar perquè cada ajuntament, quan faci una licitació, faci una licitació que sigui prou competitiva i garanteixi que allà hi ha competència. Com ha dit el director de l'ACA, en aquests moments veiem que les licitacions, que no són moltes en els últims anys, 18 en els darrers 2 anys, la competència ha sigut 5 licitadors, 6, 7. En un mercat com l'aigua és normal. No és una cosa tan estranya. També sí s'ha fet una reflexió de què passa a Catalunya respecte a la resta d'Espanya o respecte a d'altres països. O sigui, estem en una situació estranya, o en els altres països també, quan hi ha licitacions en els ajuntaments en aquest servei, en realitat hi ha una competència de 5, 6 o 7. O sigui, potser no és una cosa tan estranya, és que a vegades sembla que en l'informe hi ha com, és una situació excepcional a la catalana. No és una situació, jo crec, excepcional, tampoc respecte a l'espanyola. I si el mercat, com diu la CNMC, i aquí hi ha representants de la CNMC, és un mercat d'àmbit nacional, perquè les empreses que venen a Catalunya també operen a la resta d'Espanya i les catalanes van a la resta d'Espanya, és una situació de fet que s'ha de respectar, tampoc és tan estrany que Agbar, quan va assumir el control de Cassa, no superés, no el 50%, perquè el llindar no està en el 50, està en el 30%, no superés el 30%. O sigui, Agbar no té el 30% del mercat nacional a Espanya. Llavors, és la situació. I a més, repeteixo, aquest fet no és tan rellevant, perquè estem en mercats que van obrint o no en funció de cadascun dels ajuntaments. Per tant, jo crec que aquesta reflexió també que es fa, segons ha comentat el ponent, després també ha de tenir les seves conseqüències en tota la reflexió de l'informe. Imagino que... Sí, jo vull ser més sintètic. Primer, he dit abans, els preus, la nostra sospita màxima és que els preus superiors al sector de l'aigua, en el sector privat, poden obeir, per un cantó,
majors inversions perquè la remuneració està garantida, pel que trobem en les remunicipalitzacions és una certa reducció de les inversions i reducció de preus, i això són els esquemes de garanties de retorn de la inversió. Era quan ficava la comparació de la connexió del tramvia, aprofito per repetir, i en segon lloc perquè es fan pagar costos extras que no tenen res a veure l'aigua. Segurament la legislació hauria de prohibir, ja que l'aigua és un servei universal, la legislació hauria de prohibir tenir, diguem, compensacions diferents del cicle del servei de l'aigua dins els contractes d'aigua, perquè no té sentit pagar arreglos de carrer o pagar urbanitzacions en un contracte d'aigua. No té cap sentit fer-li pagar això a una empresa privada. Això a les bessures com ho vam averiguar? Perquè van fer un exercici que va ser, van publicar en Antonio Miralles, averiguar per un cantó el cost del servei pels municipis de bessures, perquè com ho paguen els municipis ho poden saber, l'aigua no perquè ho paguen els usuaris, però generalment, però a Catalunya quasi tots els municipis, lo dels municipis és taxa municipal de bessures, i llavors per un cantó vam agarrar el cost i per l'altre cantó els ingressos per taxa. Vam cruzar cost i ingressos per taxa amb tots els errors que hi ha d'informació, que n'hi ha, i el que vam veure és el dèficit del propi servei, és dir, quina part del cost no cobreix la taxa, i vam buscar una associació economet sistemàtica, vull dir, significant, entre el percentatge de dèficit i el tipus de producció, i ens sortia que el dèficit del servei era més alt sistemàticament en producció pública, per la qual volia dir que en producció pública sistemàticament el pressupost general finançava més el servei que en els usuaris. Per això pensem que podria estar passant en aigua, però no ho hem pogut comprovar, i en segon lloc per això pensem també que la privatització a vegades s'utilitza per a augmentar la repercussió del cost de l'usuari en els serveis, que és un dels drivers. Segon, era el preu. Com ho diria? Sí, el mercat rellevant no és l'Estat. És que no sé com ho podria dir. El mercat rellevant del comerç no és Europa perquè vingui Auchan o el Campo. No va així. No és que, i si ve una empresa japonesa, el mercat rellevant és el món del comerç espanyol. No va així. Això també ho tenim per bessures. Tenim un treball del 2011 a l'International Public Management que es diu Big Cats Eat Big Cakes. Vull dir que els gats grans van als pastissos grans, i el que miràvem en l'evolució dels contractes a les bessures a Catalunya, la divisió d'empreses entre grans i petites, l'afluència a contractes de municipis grans i petits. Però això no ho hem inventat nosaltres. L'anàlisi espaial dels contractes i els proveïdors als Estats Units en la Mildred Warner l'han fet així. I de fet allà es divideix un dels criteris per contractació, etc., que s'utilitzen és la quantitat de proveïdors en l'espai. I tothom sabem que quan hi ha una empresa dominant hi ha menys rivals, però això de veritat és 1 més 1, 2. El que no sabem exactament és quin és el grau de concentració i de quota associat a un dany més o menys gran. Però que els gats grans van als pastissos grans, en la bessura ho han vist i en aigua se sap. De veritat, el mercat rellevant, en termes de competència, en termes tècnics, el mercat rellevant no és mundial, perquè les tecnologies són totes les mateixes, però en termes rellevants, en termes de serveis públics, el mercat locals, el mercat rellevant no és l'estatal, per molt que hi hagi empreses de dimensió estatal. Recordin, si no, el mercat rellevant per tot és mundial perquè estem globalitzats i, per exemple, tenim Auchan als comerços i Nissan que ens produïa aquí. Però, com tenim empreses, el mercat rellevant és mundial. No va així, i els efectes són grossos, perquè s'ha dit abans, mancomunar provoca que hi hagi unes economies d'escala. Hi ha uns costos de coordinació, perquè una funció de l'alcalde és supervisar. Llavors, quin és l'alcalde que es dedicarà a supervisar? Perquè cada alcalde del benefici de la supervisió només té un trosset. Imagineu 20 municipis coordinats, que gastem 1 milió d'euros, jo em fico 10.000. Ara jo m'he de ficar a coordinar per guanyar 750 euros, perquè total, pel que em costa 1.000 que guanyaré jo, i clar, tots els altres 19 sí que ho guanyaran. Les decisions de la vida real, que a l'acadèmia no sabem, les decisions de la vida real se prenen així. Perquè un accionista petit d'una empresa petita s'ho mirarà, però un accionista petit de Telefònica no. És la vida real, passa. Llavors, el problema de la comunització, de la cooperació intermunicipal, quan realitza economies d'escala, és que també té costos de governança.
de supervisió, de qui s'hi dedica, qui no. Aquí tenim una situació bona en els consells comarcals, aviso, però avui no toca, molt bona, molt singular. Està quedat com l'estructura pot ser europea millor, més propícia a tenir costos en cooperació. Acabo. Sabem el que passa fora, perquè bàsicament a fora el que passa a Espanya només passa a França. A Gran Bretanya, mentida. A Inglaterra i Gales són per províncies i totalment privat el servei d'aigua. A França hi ha fins i tot una miqueta més de... Allí diuen delegació que aquí, i és que els contractes d'aigua fora d'aquí no és que siguin inexistents, però a Itàlia em van obligar i em van fer pocs, al centre d'Europa i al nord d'Europa són molt escassos. Per tant, allí la idea de quantes empreses se presenten als contractes no és molt rellevant perquè bàsicament tenen molt poca contractació privada d'aigua. I a França, més o menys, hi ha una situació de monopoli com aquí. Aprofito per... Segurament el mercat rellevant hauria de ser l'hispano-francès perquè s'ho és. Crec que hi ha més preguntes a la sala. Alejandro, només et puc dir que en relació a l'ACO, l'aigua és un bé essencial per nosaltres. Tots els temes que ens arriben d'aigua són temes prioritaris. Hem tingut expedients, ho saps bé, els hem treballat amb la màxima profunditat. Recollim el guant de la idea, ho hem dit amb el director de l'Agència Catalana de l'Aigua, la importància de la competència comparativa. Aquí hem de parlar de preus i hem parlat de qualitats, necessitem serveis que siguin fiables, sostenibles i que no tinguin fallades i per tant jo crec que es recull perfectament la idea que has posat sobre la taula. Susana, només afegir que amb aquesta guia que estem treballant, on alguns de vosaltres hi estareu participant, doncs és això, un qüestionari de 100 preguntes, si no m'equivoco és pels municipis de més de 20.000 habitants, és a dir, perquè amb 211 municipis a Catalunya, que són les capitals de comarca i més de 20.000 habitants ja tenim el 80% de la població, que és com antigament nosaltres fèiem els estudis, anirem més enllà del preu de l'aigua. Actualment en el nostre web podeu trobar l'Observatori del Preu de l'Aigua, on fiquem tots els preus de cada un dels municipis a través d'unes enquestes, però volem treballar amb aquests indicadors multicriteri amb més de 100 preguntes. Perfecte, doncs d'això es tracta. Aquí tenim una altra pregunta. Hola, bon dia. Soc el Lluís Bastero, coordinador de l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública. Voldria una mica fer un retorn a l'origen de la trobada d'avui perquè s'ha fet un salt massa ràpid de competència equivalent a eficiència. Llavors jo voldria tornar una mica a parlar de la competència. Aviam, fa poc vam tenir una trobada d'operadors públics de la MAP i un dels clams era que els operadors públics no paren de licitar coses. Llavors, a mi m'ha sobtat que diguéssim el punt 0 de l'informe és hipòtesi de sortida. La gestió directa suposa un tancament del mercat i l'evidència és justament la contrària. És a dir, un operador públic, qualsevol contracte de serveis de més de 15.000 euros l'ha de licitar. Qualsevol obra de més de 40.000 euros l'ha de licitar. Al cap de l'any, un operador públic qualsevol acaba amb 40, 50, 60 licitacions. Per contra, la gestió indirecta és una licitació cada 28 anys a mitjana. És a dir, parlem d'una licitació en 28 anys versus 40-50 per 28 anys. És que no hi ha color. És a dir, no hi ha un tancament del mercat, sinó ans al contrari. El que hi ha és una diversificació del mercat, s'aposta per un mercat fins i tot de proximitat, perquè avui en dia els grans operadors diguéssim que estan a Catalunya justament són capitals de fora. Llavors, jo voldria una mica desmuntar això, és a dir, qui obre el mercat realment és la gestió directa, són els que estan realment fent licitacions constantment per qualsevol tipus de servei. Què ens trobem? Que amb la gestió indirecta es fa una licitació cada 25 anys i el primer o segon any de la concessió ve l'operador, reequilibri concessional i les tarifes que va ofertar el primer any, l'any 0, desapareixen, s'esvaeixen i l'efecte aquest de la licitació desapareix. Per tant, si coincidim que la competència afavoreix l'eficàcia i l'eficiència, per tant, la gestió directa en aquest sentit és molt més competent. Voldria afegir una cosa abans que agafi la paraula el Jaume Abel, perquè així... perquè vaig ràpid, ja ho saben a l'agència, que vaig molt ràpid. És a dir, Lluís, és veritat que la gestió directa pot passar com en Valladolid, que va fer la remunicipalització del servei, ho va tenir que externalitzar absolutament tot i em sembla que li està sortint més car que quan tenia una única empresa. Una reflexió, no conec les dades, no les he comparat. És veritat que a Terrassa està traient moltes licitacions com el tema de la facturació, la gestió d'algunes coses. Hi ha municipis com Llinars del Vallès, que a mi m'agradaria parlar amb els 3 operadors privats que hi estan treballant perquè em sembla que un li fa la factura, l'altre li fa les analítiques
i l'altre li fa el servei de l'aigua i després les obres les va traient per separat. Jo no m'imagino una empresa X treballant sobre una xarxa que gestiona una altra empresa, perquè ha de ser una mica un enrenou, i que fins ara les concessions hagin sigut per 28 anys no vol dir que ho seran de cara a futur. Els plecs, és que la llei no ho permet, bueno, sí que ho permet, si ho allargues i ho justifiques, però és molt difícil. És a dir, s'estan traient concessions a 10 anys, aquestes 18 concessions, em sorprèn que hagin sortit 18 licitacions, perquè la meitat s'acaben retirant, impugnant, penso en Subirats, que va ser força complicada, o Sant Pere Pescador, o Platja d'Aro, l'Ampolla, són molt complexes i estan sortint licitacions i el sector recomana no més de 10 o 15 anys, que és aquestes grans inversions que necessites amortitzar en un període curt, més curt que la vida útil de la infraestructura, i que hi hagi competència, perquè avui el sector està d'una manera, d'aquí 10 anys, la llei de contractes serà una, la digitalització del servei, jo crec que és veritat el que ha dit el Lluís, que amb una gestió directa acabes licitant tot, però jo em faig una pregunta, i això li faria als alcaldes i als regidors. Si ja m'ha sigut difícil controlar un operador per un servei que ha sigut l'aigua, com controlaré a 5 pel mateix servei de l'aigua, no? El de la factura, el de no sé què, perquè llavors he de supervisar 5 contractes, o 6, o 7, o 8. No? Llavors, jo crec que és important reflexionar sobre això. Sí. Nosaltres tenim un dia a l'any per parlar d'aquestes coses i l'intentem aprofitar. Germà, jo crec que aquí hi ha més preguntes. No? Em sembla que hi havia una Ja altra estic. pregunta, una més, la darrera. Hola, bon dia, soc Miquel Garriga, de Barcelona Regional. I jo entenc que el servei de l'aigua és un servei públic fins al subministrament domiciliari i, per exemple, quan aquí, amb el que he vist, vull dir que amb el que he vist de la presentació que s'ha fet, que m'interessarà llegir l'informe, és que una de les recomanacions que es fan per introduir més competència és a través d'obrir mercats connexos. Però quan fas aquests mercats connexos, jo com els interpreto, i entenc que és com s'ha d'interpretar, és que acabes fugint fent fora aquests mercats del que és el servei públic. I llavors entres amb el dret privat. Un contracte, per exemple, de conservació de comptadors, per exemple, si el treus del servei públic, el que té l'usuari amb l'empresa és un contracte civil. I llavors això, clar, jo d'aquesta manera el que no tinc clar és com el servei públic, l'administració, pot garantir que el servei públic es presta de manera correcta. I no cal anar molt lluny perquè l'ACO va emetre una resolució sobre el tema de Barcelona. Si consulteu el contracte de Musa, diu específicament que si tu no pagues, Musa deixa de complir amb les obligacions del contracte. Llavors, de fet, això seria bastant equivalent amb una assegurança, que si tu no pagues i deixes d'estar assegurat, el servei no s'està complint. Llavors, en el cas de Barcelona, no sé com s'està resolent. Potser, si no ho fa Musa, potser és que ho fa la pròpia concessionària. I vull dir que si realment obres tots aquests contractes connexos per tota una sèrie de serveis que es considera que podrien externalitzar-se, el que s'acabarà perdent és la garantia del servei públic. I jo crec que això que m'agradaria saber exactament per què no s'introdueix més competència si el propi servei públic el que fa és obrir la competència, per exemple, a empreses que presten aquests serveis. I segurament aconseguiràs que es presentin, si tu fas un concurs perquè vinguin certes empreses que et facin la conservació de comptadors, doncs segurament aconseguiràs molta competència. S'ha d'obrir la competència i potser evitar que els concessionaris el que contractin més siguin sobretot empreses vinculades. Els comptadors és un tema a part, completament, perquè és propietat de l'usuari, el comptador. Llavors, realment està liberalitzat el mercat. Però no sempre. No, però és a dir, no és de l'Ajuntament, és del client. No sempre. No, hauria de ser segons la llei. El problema, i la pàgina web d'Agbar, per exemple, a Barcelona, t'exposa 3 o 4 empreses que et poden donar aquest servei. Realment hi ha un informe de l'ACO i un altre de la Comissió. No és així. És que, de fet, és que si tu deixes de pagar el servei, o sigui, si de cop i volta tens... Perquè és un contracte que fas, no és de l'Ajuntament. Sí, imaginem que tenim la lectura de comptadors, la conservació de comptadors, posem algun altre servei, i llavors els usuaris té una sèrie de contractes civils, tots els usuaris de Catalunya, d'Espanya, o els de Barcelona tenen una sèrie de contractes civils. Quan la gent deixi de pagar, doncs se li hauria de tallar l'aigua a aquests usuaris, perquè tenen contractes civils, estan fora del servei públic. Llavors, l'administració que ha de garantir el servei públic,
com pot garantir el servei públic? És impossible. Aquí estem barrejant, jo crec, coses, és a dir, que no. no es pot tallar l'aigua per la llei de pobresa Sí, energètica. però si tu, el comptador no depèn del servei, No hauria de, però al però final llavors és que... com pot garantir el servei públic Sí, l'administració? jo crec que No la té posició que possibilitat. té l'ACO en aquest sentit jo crec que es pot resumir d'una manera molt simple. Si voleu després, perquè Sí. ja estem passat de temps i hem de marxar, però sí que m'agradaria, l'eslògan potser, és dir, a veure, les justificacions per les quals aquí hauríem d'estar en un règim de monopoli en determinats mercats connexos no existeixen, no hi ha una infraestructura amb monopoli natural que justifiqui que la prestació del servei hagi de ser d'aquesta possibilitat, sempre i qual en el mercat privat pugui proveir aquests béns connexos necessaris per a la prestació de servei, considerem que seria òptima aquesta manera de proveir el servei i no d'haver-ho d'interioritzar. Sempre i quan, dic, els mercats privats funcionin i hi hagi una autèntica rivalitat competitiva. Com es gestiona amb el tema de l'essencialitat del servei? Doncs via la reglamentació. En la reglamentació del servei és on s'ha de preveure com aquest possible proveïdor privat d'aquests mercats connexos s'ha de relacionar amb l'entitat subministradora de l'aigua. La reglamentació del servei és on s'ha de preveure. Sí, però un contracte civil, el problema que té un usuari amb la seva empresa, a l'administració no hi pot entrar. És un contracte privat. Evident. Llavors no es pot... Però això, com una escomesa, com una bocandicedi, com altres mercats connexes relatius o necessaris a la prestació del servei, estan a la mateixa línia. Si voleu, després en continuem parlant perquè jo crec que ens faran fora literalment. En qualsevol cas, agrair a tothom que hagueu vingut, que la sessió us hagi semblat interessant, recollim el guant, hem tingut superbona acollida, estem molt contents i que el tema de l'aigua és un tema que interessa per continuar treballant en el mateix. Moltes gràcies.